D'entrada, jo crec que ens aboquem ja a una taula, ha de ser ràpida, us explico una mica l'espai. No tenim temps il·limitat, així que mirarem de que sigui de qualitat. Farem quatre presentacions molt ràpides. Les persones que xerraran s'han compromès a ser molt compactes i a sintetitzar molt les seves idees. I després tindrem un torn de paraules que espero que sigui molt fluid i que espero que estigueu com molt predisposades, no?, a preguntar, a comentar, a compartir. A la meva esquerra i al meu cap és el Ricard Faura, de la Direcció General d'Economia i Societat Digitals, que ens acabem de canviar nom, de la Secretaria de Polítiques Digitals. Ell és cap de servei i, sens dubte, una persona amb molt de talent i una capacitat de reflexió brutal. A la seva esquerra hi ha la CIO Santa Eulària, que és la responsable de la Unitat de Ciutadania i Cohesió del Consell Comarcal del Tarragonès. Ens parlarà del punt Òmnia itinerant del Tarragonès. Molt important destacar que en aquesta jornada tenim la fortuna de comptar amb persones amb responsabilitat sobre les polítiques públiques, persones que poden fer èmfasi, modificar, orientar, i també a les entitats privades. I això crec que és molt, molt important, que aquests 25 anys de la xarxa Òmnia puguin gaudir d'aquesta cada vegada més gran implicació de les persones responsables en el que fem. Un dels referents de la xarxa, jo el conec des de fa la tira d'anys, quan vaig incorporar-me a la xarxa Òmnia com a dinamitzadora l'any 2000, és el David Gateu, dinamitzador actualment del Punt Òmnia Valls de Valls Genera, una entitat també implicadíssima en el seu territori i que ha tingut el talent de fitxar el David. I per últim tenim la Núria... A la Núria Sau, que és directora de projectes, de nou una persona amb capacitat de donar forma, de fer política en diferents dimensions, que està molt ben acompanyada també per un crac de la xarxa, que és el Fermín Santano, que és el dinamitzador. Tots dos formen part d'una entitat que, sens dubte, és una de les entitats més rellevants del sector, que és Andròmines, i ens explicaran també la seva proposta. La taula és innovació social digital. És molt probable que alguns de nosaltres encara no tinguem superclar totes les dimensions d'aquest concepte, i espero que el Ricard, que presentarà la primera aportació, ens ajudi. Ricard, vols començar? Recorda que tens temps superlimitat, eh? Hi ha un passa diapositives? Sí. I un cronòmetre. Bueno, tinc 10 minuts, cosa que veig difícil explicar el que vull explicar en 10 minuts, però ho intentaré. I primer perquè, bueno, m'agradaria agrair l'oportunitat també d'estar amb tots vosaltres, molts amics de fa molts anys i persones que esteu donant la cara a primera línia i tirant endavant les coses que nosaltres podem planificar més bé o més malament, però si no es fan, si no es tiren endavant, doncs això no serveix per res, no? I després també la il·lusió d'estar en un aniversari com aquest, 25 anys, ara ho estàvem comentant amb el Francesc, nosaltres farà 19 amb l'internet social, però els 25 anys també vaig tenir la sort d'estar en el moment que es va concebre aquest projecte, i a vegades ja m'ho heu sentit explicar, no? El moment que en el Raval, dintre de lo que era el Raval Net, llavors en un local de la carrer Riereta, on es queia el sostre, diguem, i les humitats estaven per tot arreu, ens va venir a veure el llavors president de la Generalitat, el Jordi Pujol, i ens va preguntar si allò creiem que era escalable i es podia replicar, no? I llavors l'Enric Masela, que era el responsable del projecte, li vam explicar i li vam dir que sí, que no només era possible, sinó que era necessari, no? Fins i tot ens va dir que necessitàvem i li vam demanar diners, i ens va dir, la frase seva, ens va dir: ja hi som, ja en demanen diners. I vam dir: home, està caient el sostre aquí, no? I un parell de mesos després ens van comunicar que engegaven aquest projecte, no? Per això vull dir que em fa il·lusió veure que 25 anys després té sentit, i per mi més sentit que mai, el que esteu fent, no?
i les necessitats d'impacte a la ciutadania, que la capacitat d'adaptació que teniu amb els canvis que està produint la tecnologia i els usos que són necessaris per a la tecnologia. No? Veig que aquí va corrent el rellotge. Queden 5 només. Bueno, doncs jo portava una presentació, però potser ni la passo, no? Perquè ja la tindreu tots. No? Aquí una mica el que us volíem traslladar també és la necessitat, ja s'ha dit abans en els companys anteriors també, la necessitat de la formació constant i l'acompanyament de persones com vosaltres per poder donar resposta a aquesta necessitat que té el dia a dia en el territori. No? Jo crec que un dels reptes que tenim, ara se li diu reptes, abans es deia problemes, no? Que no hem sabut resoldre durant aquests 25 anys, és el reconeixement de les persones que esteu al capdavant de tot això. És un tema que arrosseguem i hem sigut, ja m'hi poso en primera persona, incapaços de resoldre'l i donar solució a aquest reconeixement que d'alguna manera ha de permetre només el reconeixement professional, sinó una estabilitat professional a tots vosaltres i una continuïtat amb els projectes que s'estan fent al dia a dia en el territori. No? Hem provat diferents fórmules, algunes amb més èxit, altres amb menys, i en aquests moments el que hem cregut i estem treballant, i amb l'Esther també involucrada, que és important empoderar, acompanyar i ajudar a la gent que esteu fent projectes que van molt vinculats amb la innovació i amb la innovació social digital. No? Aquí hem fet ja dues edicions de formació. Aquí tenim també el Ricard Benítez, que va ser un dels principals culpables que tiréssim la primera i la segona edició, que ens va servir també per provar i per veure què tenia sentit continuar i què no. I aquest any engegarem la tercera edició. Jo crec que amb molt més sentit i molt més sumant a l'expertesa de molts de vosaltres, perquè un dels focus principals és la creació d'aquesta comunitat d'agents socials digitals. Aquí abans amb la companya m'estava comentant experiències interessants de replicar. La millor manera és crear aquesta comunitat i aquesta xarxa on sigui molt fàcil intercanviar experiències i coneixements. I aprofitant que et treu al cap unes oportunitats d'un sistema que es diu les microcredencials que les universitats estan posant sobre la taula, que no és més que trobar espais que les universitats no tenen expertesa, no tenen professionals per formar i se'n van fora de la universitat per cobrir aquest espai, però aquesta formació té un reconeixement i una acreditació universitària. Què vol dir? Que la podem utilitzar si volem formar-nos amb un màster, amb un grau, el que sigui. No? Creiem que aquesta fórmula, que comença ara, pot ser molt interessant amb l'encaix dels perfils de professionals com vosaltres, no? Que teniu uns coneixements ja adquirits i que possiblement us en falten alguns de concrets. Aquí nosaltres pensem que l'acompanyament d'una universitat i la capacitat de transformar aquests coneixements en microcredencials ha de servir per complementar i per completar aquesta formació i sobretot aquest reconeixement professional de tots vosaltres, no? Que hauria de repercutir amb l'estabilitat professional també, que és un dels problemes que anem a venir arrossegant tots aquests anys. No? A partir d'aquí, una mica l'enfoc d'aquesta formació, també fruit de l'experiència de tots aquests anys, nosaltres ho hem focalitzat en projectes, bàsicament. No formem persones, sinó que acompanyem projectes. Cada projecte pot anar acompanyat d'un o dos o tres professionals d'entitats o d'ajuntaments. No? I el que volem és, a partir de l'expertesa de tota aquesta comunitat d'agents que tenim al territori, ajudin a que assolir la fita de que aquell projecte es consolidi i tingui sentit pel territori. No? I bàsicament aquesta formació té aquesta mirada, no? Detectar projectes que vulguin fer aquest pas i aquesta maduresa i acompanyar-los en tot el procés fins al final de que
es facin i es consolidin com un projecte que té sentit pel territori i a la vegada el reconèixer i aprofitar aquest projecte pels altres membres de la comunitat que va creixent any a any i esperem que tots vosaltres d'alguna manera us hi pugueu vincular. 7 minuts clavats. Sí. Clavats. Moltes gràcies, Ricard. Sí. Molt bé. Estan passant les diapositives així fins a trobar la de la CIO Santa Eulària, que és, ens parla d'aquest punt omnia itinerant concepte. Sí, gràcies. Bon dia. Compartir que estàvem en una reunió amb el Departament de Drets Socials i Inclusió i vam sentir parlar que hi hauria possibilitat d'un punt omnia itinerant per municipis petits. I com a Consell Comarcal del Tarragonès vam dir nosaltres creiem que estem preparats per poder portar una experiència així. Llavors, quan va sortir l'oportunitat, i per això vull agrair a la Direcció General, a la Xarxa Òmnia i també a l'entitat, a la Fundació Gentis, quan va sortir l'oportunitat d'impulsar el primer projecte pilot itinerant en municipis petits, vam dir endavant. Per què, o com ho hem fet? Perquè nosaltres el que sí que valorem del projecte Òmnia és que és una oportunitat a nivell de formació i capacitació i inclusió digital per a les persones i per tot el territori. Llavors, quan parlem de comarca... jo m'oblido de la presentació perquè ho tinc tan al cap. Quan parlem de la comarca del Tarragonès, nosaltres portem 19 municipis menors de 20.000 habitants i el Consell Comarcal del Tarragonès té un pla d'acció comunitària inclusiva, té un equip, que hi ha una persona que porta la planificació estratègica i una altra l'acció a la dinamització comunitària al municipi. Dit això, el nostre treball és, amb cada municipi de la comarca, crear uns espais de governança en els quals estan conformats per l'equip de govern, per entitats, per l'escola, per associacions. Llavors, en aquest sentit, vam triar, com a Consell Comarcal, vam proposar 4 municipis per començar l'actuació del projecte pilot, que són Salomó, té 560 habitants, dels quals un 45% són persones de més de 65 anys i un 35% persones estrangeres. Salomó, la Secuita, Vespella de Gaià, que és un poble urbanització, que no hi ha cap tipus de cohesió, que ha arribat molta gent de Barcelona, que no hi ha cap tipus de relació, i un micropoble de 165 habitants, que per sort les persones són molt conscients, famílies molt de natura, que viuen en comunitat, molt maco. Doncs, dit això, teníem un repte, perquè vam començar a treballar aquest projecte Òmnia itinerant el dia 4, ja he acabat, el dia 4 de maig, i el projecte va ser, hem de treballar en tàndem totes les entitats, l'equip local, hem de treballar en tàndem també amb els dinamitzadors, hem de poder fluir, hem de generar una dinàmica de fluir, crear, construir, avaluar, hem de sumar sinergies i ha de prevaldre l'interès col·lectiu per sobre de l'interès individual de cada un dels agents que forma l'equip de treball. Per tant, el projecte Òmnia Itinerant del Tarragonès itinera a 4 municipis, treballa el dinamitzador per la tarda, a cada municipi una tarda diferent, els municipis han facilitat l'espai i la connectivitat, el tècnic Òmnia ha entrat en aquest espai de governança per planificar l'acció i l'impuls del projecte, és un agent més, i en aquest espai de governança vam valorar quina activitat o com podríem engegar, perquè el que és una oportunitat per l'administració també ha de poder ser una oportunitat per les persones, perquè la necessitat hi és. Llavors, el que se'ns va ocórrer, perquè els alcaldes ens van demanar fer-nos una proposta, és en cada
en cada espai de governança, dir-los, tenim una pressió pels resultats, ha de donar servei a les persones, però això sí que és important, però el que més important és per nosaltres és crear comunitat. Llavors, ens podem arremangar tots per crear un projecte comú, distribuir-nos les tasques, i el tècnic Òmnia farà tot el tema de la capacitació digital i nosaltres creem un projecte de comunitat. I vam dissenyar a cada municipi un projecte, que és un concurs de fotografia i dibuix, on el projecte Òmnia, el tècnic Òmnia, el que va fer va ser ajudar a l'edició de fotos. Amb els nens no es va permetre fotografia, sinó que es va treballar amb les famílies i amb la digitalització. Els alcaldes van treballar tot el tema de vetllar l'exposició, el material, imprimir. I al final, en un mes, vam arribar a quantes persones hi han participat? 142 persones en els 4 municipis i 92 persones, moltes d'elles grans, que tenien fins i tot molta por al mòbil, van començar amb la competència digital de l'smartphone i editar la seva foto, utilitzar el mail, i per això, i per nosaltres aquesta ha estat una gran oportunitat, no? En el territori. Volem continuar, just estem començant, i ara estem programant la segona tanda d'activitats. Programem en l'equip de govern i avancem de forma conjunta, cada un amb la seva tasca. Moltes gràcies. M'he passat molt de temps. No t'hi has excedit, és que abans teníem una... És igual, hem jugat una mica amb la tecnologia i amb la confusió, que són coses que combinen molt bé, no sé si ho sabíeu. David, ens presentes la teva proposta, la teva mirada. Abans que res, agrair-vos l'oportunitat de poder estar aquí damunt de la taula, i sóc conscient que moltes vegades estic aquí, però sé que qualsevol de vosaltres podríeu estar al meu lloc, perquè feu coses semblants a les que estic fent jo. Jo ho estic fent des de Valls, no sé si coneixeu Valls, és un poblet d'uns 25.000 habitants, una ciutat, al camp. I el meu treball, semblant al que feu vosaltres, de treballar amb persones fent l'alfabetització digital, però vaig plantejar-me fer les coses d'una manera diferent i abordar la dinamització com un procés d'innovació social i digital. I llavors començar a treballar amb la gent en lloc de començar a treballar amb la tecnologia. I em vaig dedicar a parlar amb molta gent, preguntant quines necessitats hi havien per analitzar quines necessitats es podien abordar d'una manera tecnològica. I buscant quines necessitats hi havia i quins agents es volien implicar, perquè a vegades no és només la necessitat, sinó qui hi ha implicat en resoldre aquestes necessitats per construir un equip, per col·laborar, per desenvolupar una solució. I llavors va ser quan vaig parlar amb la referent del CAP, de benestar emocional, i llavors vam proposar la idea, o arran de la necessitat que ella tenia de treballar el benestar emocional amb la gent gran, vam proposar la idea del projecte d'utilitzar la realitat virtual de 360 graus. Jo coneixia aquesta tecnologia gràcies a haver participat en una formació uns anys abans amb Andròmines al costat del Fermí, quan estàvem treballant dins de centres penitenciaris amb el projecte Òmnia, i vam conèixer una experiència que havien aplicat ja aquesta tecnologia fent alguna cosa molt semblant que jo proposava, que és utilitzar la realitat virtual per millorar el benestar emocional de les persones amb mobilitat reduïda. A la tècnica de benestar li va semblar molt interessant, llavors van començar el periple d'anar a buscar col·laboradors a la xarxa educativa i al voltant. I aquí tenim tot el meu periple d'entitats amb les quals vaig anar parlant i connectant perquè m'ajudessin a desenvolupar el projecte. Potser l'activitat amb la gent gran i amb els estudiants que es van implicar va ser menor que la quantitat d'hores dedicades a parlar amb la gent buscant col·laboradors. Això és un petit mapa dels que al final van dir que sí. I estan organitzats amb el que seria la quàdruple hèlix de la innovació. Això a vegades que és un marc conceptual, acaba sent a la realitat que tenim l'administració, jo com a dinamitzador de Ponòmia, dins de l'entitat que és Valls Genera, que és l'Institut Municipal de Desenvolupament Local de Valls, tècniques municipals de gent gran, que també som administració, i
una altra administració diferent, que és el CAP de l'Institut Català de la Salut. Després tenim el món de l'acadèmia. En aquests moments tenim dos instituts. El Narcís Oller va ser el que va participar el primer any. Enguany no hi participa, però hi participa la Fundació del Cor de Maria i un altre centre secundari, que és el Claret. I tenim també la URB, que ens dona suport amb el Centre de Recursos Pedagògics. I després tenim la ciutadania, que serien tant els estudiants com les persones que estan a les residències de gent gran. I també el projecte Xarxa Òmnia el podríem considerar com una agenda de la ciutadania, perquè també tenim usuaris que s'han volgut formar amb la tecnologia aquesta de l'ús de les càmeres i de les ulleres de realitat virtual. I després tenim el món de l'empresa, on una empresa ens va ajudar a fer l'aterratge de la formació per als estudiants en l'ús de les càmeres de 360 graus. I després hem col·laborat amb altres agents del nostre entorn que fan coses semblants, com a l'Smart Centre de Santa Bàrbara, al Col·laboratori de Catalunya, que per aquí tenim el Rafael i la Eva, que són l'organisme que està ajudant a impulsar tots aquests processos d'innovació social i digital a Catalunya, que és un, com diríem, un punt de trobada de diferents agents d'innovació amb el qual es poden generar moltes sinergies, i és un projecte que està impulsat per IDOSCAT. I tot això acaba revertint a la feina del dinamitzador, que és anem a portar aquesta tecnologia als estudiants ensenyant-los com s'ha de gravar en 360 graus, perquè no és igual que gravar una pel·lícula, com utilitzar les ulleres per veure les coses i com l'hauran d'aplicar a la gent gran. La formació aquesta té una part tecnològica i una part humana. I tenim unes infermeres que van estar parlant de benestar emocional als estudiants per ubicar-los en l'experiència, i alhora els van parlar de que això no pot ser una cosa perquè ens sembla que està bé i està bé, sinó que ha de tenir un procés científic al voltant, i van fer una investigació sobre l'impacte en el benestar emocional de les persones que rebien aquesta tecnologia i explicant-los als estudiants com això s'havia de fer amb un rigor. I després ho van portar a gent gran, amb les infermeres, portant un protocol correcte de com s'apliquen les ulleres i com s'analitza l'impacte, i també ho van portar a un centre de persones amb discapacitat, i després al grup de gent gran de municipal amb els quals fan trelles de memòria. Això amb la primera edició. L'any passat no es va poder acabar de realitzar perquè vaig estar de baixa uns quants mesos, i aquest any comencem amb dos instituts i tres residències. Hem comptat potser quatre línies d'estudiants, tres residències amb uns al voltant de 100 i pico persones destinatàries participants, aproximadament, de memòria. I esperem que enguany podem fer tot el procés recollint les dades científiques amb aquest test per poder validar si aquests vídeos realment tenen aquest impacte en el benestar emocional de la gent gran. Moltes gràcies. Per mi l'important no és el què, sinó el com, la metodologia. Aquesta seria la meva idea. Fantàstic. Molt sorprenent, no?, aquest primer pla i aquest enfocament de totes les entitats que han fet possible construir tot això, no? I d'altres coses ja xerrarem després. Ens expliqueu vosaltres, Núria i Fermín, com... Quin abordatge de la innovació social digital teniu des d'Andròmina, sisplau? Sí, jo en primer lloc felicitaré el David perquè realment du a terme un projecte així. Amb tants agents col·laboradors, com he vist en aquesta diapositiva, i ajuntant col·lectius vulnerables de joves amb persones grans, i que tot això flueixi, realment és un repte que felicitats, perquè dur a terme no és fàcil. Els que esteu en el dia a dia ho sabeu tots, i ens agradarà saber les conclusions de l'impacte, doncs, perquè realment la metodologia, o sigui, bueno, és una passada. Felicitats.
I res, bueno, nosaltres venim d'Andròmines, que som l'entitat social que gestiona els 9 òmnies que hi ha als centres penitenciaris de Catalunya i us volem presentar el projecte Recomit. Nosaltres com a Andròmines som una entitat social que treballa molt l'orientació laboral, la inserció sociolaboral, i tant dins de centre penitenciari com fora pensàvem que... Bueno, vam tenir l'oportunitat, ja treballàvem amb l'ús de les ulleres de realitat virtual, però vam tenir l'oportunitat de participar en un projecte europeu en el que hi ha diversos, doncs, que s'executa a diversos països i que tenia com a objectiu, doncs, fer servir aquestes, desenvolupar unes amb noves metodologies d'aprenentatge per poder treballar tot el que eren competències transversals i de comunicació per quan surts al món laboral i fer-ho a través, doncs, de desenvolupar un programa formatiu presencial amb l'ús de les ulleres de realitat virtual, desenvolupant un aplicatiu específic per poder treballar això a través de la gamificació també. Llavors, doncs, el primer que vam fer va ser, doncs, identificar quines competències volíem treballar, veure, doncs, què és el que s'havia publicat a tot arreu, a nivell publicacions científiques, treballant amb diverses universitats. Llavors, desenvolupar uns mòduls formatius, s'han desenvolupat 20 hores de formació, que barregen això, no? Per un costat tens dinàmiques presencials a l'aula i en moments, perquè l'ús d'ulleres de realitat virtual tampoc ho pots estar fent-la servir tota l'estona. Ja des del principi vam veure que volíem treballar, doncs, tot el que era escolta activa, la resolució de conflictes, explicar quina ha estat la teva trajectòria laboral i si has tingut un buit, no? Laboral que pot ser, perquè en el nostre cas era perquè has estat en un centre penitenciari, però això és aplicable a molts altres col·lectius vulnerables també, que has tingut una aturada a nivell laboral, com ho expliques? Posteriorment es va fer una... vam formar, doncs van anar tècnics d'Andròmines a participar d'una formació per aprendre a fer servir aquesta aplicació i com dur a terme totes aquestes dinàmiques i formacions, i posteriorment s'han anat fent rèpliques a cada un dels països, també a nosaltres, aquí als punts, als diferents punts òmnies de diferents centres penitenciaris. S'ha fet això i també s'han fet algunes formacions per a educadors per veure com això pot arribar més enllà i formar persones que puguin continuar. En aquest pilot, perquè no deixa de ser un pilot, de veure com funcionava també aquest aplicatiu, doncs, van començar 43 persones en la formació que vam fer, les diferents formacions que hem fet per persones internes, 43 persones van iniciar. Una realitat dels centres penitenciaris és que canvien molt de diferents mòduls i que, per tant, doncs perds, no? La persona comença un curs, però llavors el canvien a un altre, llavors deixa d'estar en el curs. I vam fer 21 persones han estat formades d'educadors, dinamitzadors, etc., en l'ús de les ulleres. Les ulleres que fem servir són les Oculus, i aquí teniu una imatge perquè veieu una miqueta com és per dins. Volíem portar un vídeo perquè veiéssiu com es veia per dins, però no hem tingut temps de posar-lo, em sap molt de greu. I, però bueno, el Fermín us explicarà una mica, que és el tècnic especialista, més que jo, com està organitzat aquest programa. En 3 minuts. Ràpidament. Bueno, primer és l'ús de realitat virtual dins dels centres penitenciaris impacta molt més que si es fa lo que, bueno, com pot percebre una persona de qualsevol punt òmnia, perquè la realitat és la que és dins del centre penitenciari. Llavors, el benefici sobretot és que es poden traslladar a la persona que fa ús de les ulleres a una realitat distinta i pot prendre decisions sense por a equivocar-se. Ara, que això també a vegades, sobretot amb el perfil dels interns i internes, és el que acostuma a passar, de que no, si han acabat allà és perquè han tingut alguna equivocació en la seva vida, i llavors això els pot ajudar a millorar. Dins el que és l'aplicació de la realitat virtual, el primer és aprendre a com es pot moure dins de l'aplicació, és a dir, aprendre
a què és la realitat virtual i que estàs en un entorn en el que, al teu cas li estàs dient que estàs en un altre lloc, però tu físicament estàs a una, sala. Llavors el primer és la sala d'orientació, on han de fer diferents activitats, d'agafar objectes, de llençar, de fer, bueno, de senyalar i de moure's per una, sala. Després entra bé diferents nivells de, ja en la, part més de, valors, ¿vale? Perquè el projecte està, basat en la teràpia gestal, en el aquí i ara, és a dir, que l'important és les decisions que prens ara i no el que has fet en el, passat o el que faràs en el futur, sinó viure, ser conscient del, moment. ¿Vale? Llavors, a, partir d'aquesta teràpia, bueno, de la gestal, és on està basada en totes les, resta d'activitats. Bueno, aunque queda poc temps, una part molt important és la, el punt número 7 de la entrevista professional, és un, on l'intern veu, pot veure com, enfrontar-se a una entrevista laboral real i llavors se li plantegen diferents opcions, que és si dic els meus antecedents penals, si no els dic, o si els dic, alguns detalls, però sense entrar, en, la realitat. Llavors, hi ha un, una figura d'una persona que analitza, que fa l'anàlisi depenent de l'opció que pren, l'opció que ha pres l'intern, i llavors li fa l'explicació, llavors l'intern pot veure què passaria, doncs, a, la realitat si explica els antecedents o no s'explica. I acabant ja, el projecte és molt, positiu, veiem que és molt positiu, i no tot és bonic, sinó que també hem detectat que no, persones que es maregen a fer ús, inclús bueno, d'haver de parar, bueno, inconvenients ens han trobat, però bueno, que amb els megadinamitzadors, companys i companys que tinc i, estem a les centres penitenciaris, hem pogut anar solventant i, sobretot motivant el, els centres, que, costa, bastant. Moltíssimes gràcies. Sabeu què passarà ara? Que d'aquí a no res començarà a entrar gent i ens envairan, perquè aquí, d'aquí a, diria, 5-10 minuts, aquí es canvia la dinàmica. Així que us encoratjo a ràpidament, formular alguna pregunta, algun comentari, apreciar algun dels continguts d'aquestes ponències que els companys i companyes ens han presentat. Veig cares de jo, abans jo, no, D'un en un. Hem vist diferents dimensions. Jo crec que per aquí hi ha alguna consulta. No sé si Martina des de fora ens pots aportar alguna cosa. No? Hem vist diferents dimensions, no? Des d'implementar una política concreta, una manera, una pedagogia concreta, i com una tecnologia pot tenir un sentit increïble al medi obert en relació amb 50 milions d'agents locals amb les quals, s'ha fet complicitats, i la mateixa tecnologia portada a un altre terreny, no? A una institució amb parets tancades, que les portes estan tancades, adquireix una dinàmica completament diferent, no? Però teníem una consulta. Una Bueno, jo més que una pregunta, igual que han fet amb mi, i em sembla super, interessant totes les propostes. Val a dir que jo, per exemple, a part del Punt Òmnia, he treballat en residències i crec que és una, bueno, una feina super important, precisament perquè a vegades el tracte a les residències no és el millor per un tema de professionals, no? I també perquè no poden sortir i és, hi ha moltes coses. I d'altra banda, la part de la reinserció en centres penitenciaris, jo crec que hem d'estar super orgulloses de la feina, perquè som pioneres aquí a Catalunya fent aquesta feina. Em consta que a la resta de l'Estat es fomenta més el castig que no la, reinserció, i aquí som un exemple a nivell europeu. I amb aquestes propostes em sembla que ho estem fent molt bé, així que enhorabona. Aquesta és la meva aportació. Més aportacions? Dir-vos, rescatar una mica la idea que ha portat el Ricard, que és el meu cap, ja us ho he dit, d'aquesta oportunitat, no? De formar-nos en capacitació social digital, una formació que implicarà
el tenir present bueno, com es produeixen aquestes innovacions, com la quadrupe hèlix de la que ens ha parlat el David es pot entomar, no? Si hi ha propostes, projectes al territori que vulgueu, que tingueu ganes d'impulsar, em sembla que seria una excel·lent oportunitat, no? Voldria preguntar moltíssimes coses a la taula, no sé si encara tenim oportunitats. Al llarg de la jornada s'han pogut fer connexions, no? Entre itineràncies. Jo sé que per aquí hi ha un jove que ha estat implicat també en un projecte d'itinerància al territori, i us convido a que abans de marxar realment pugueu fer pues, aquest intercanvi de contactes, aquesta continuada amb aquesta xerrada. I per part de la taula, voleu afegir alguna cosa més? S'hauríem d'anar dient que estem disponibles per vosaltres. Moltes gràcies per haver-nos escoltat.